La vida a El Alto es fa cada cop més difícil per la manca d'aigua. Les famílies de la zona, com la del Julio Mamani, han d'anar en compte de no malgastar-la perquè saben que és un recurs escàs i, a més, no tenen accés a l'aigua corrent. Abastir la seva casa a través de canonades costaria $100, que és molt més que el seu salari mensual. La vida del Julio i de la seva família, doncs, depenen del pou que ell mateix ha construït. L'esposa del Julio, la Marta Lidia Mendoza, es mostra molt preocupada per aquesta situació. Los que tenemos hijos sufrimos más. A veces entre pareja nos aguantaríamos, pero con los niños no hay caso. Es necesario, sería siempre agua. Con agua se hace todo, porque sin agua no podemos vivir. La majoria dels més de 80.000 habitants de El Alto encara ho tenen pitjor. Han de confiar en una riera que baixa de les muntanyes de Cha a Caltaya. Han de caminar des de molt lluny per poder aconseguir l'aigua. Però tal com explica aquest home, el Daniel, no hi haurà prou aigua per tots. El deshielo ya lo que estamos viendo ahorita, ya no, porque de ahí viene esta agua, de la cordillera. Entonces, sabemos que va a haber escasez de agua. Els científics adverteixen que la situació es farà més greu i que l'aigua anirà més escassa, ja que la glacera de Cha a Caltaya està desapareixent. Fa 10 anys, aquest monòlit de més de 5,5 km d'alt va fer-se popular com a destinació per als amants dels esports d'aventura, però ara la glacera està immersa en un dramàtic retrocés. Edson Ramírez, el coordinador de l'UNESCO a l'Amèrica Llatina, adverteix que aquesta situació afecta a tots els Andes i que l'escalfament global n'és la raó principal. Sin duda, el calentamiento global es uno de los factores principales que está provocando el derretimiento de estos glaciares, ya que no es un efecto solamente local, como por ejemplo se podría pensar que es el caso de Chacaltaya, sino que es un efecto que lo estamos observando en los diferentes glaciares que se están monitoreando. Por ejemplo, se tiene alrededor de unos 10 glaciares y en todos ellos se ha observado que lo que mencionábamos, que a partir de los años 80 todos han sufrido un derretimiento mucho más significativo, ¿no? Se ha triplicado esta proporción. La glacera de Cha a Caltaya es fon més ràpid que no pas es regenera. La cota de neu ha descendit tant que l'esquí ja no és possible. Mai més hi haurà neu suficient, però això és només el principi del desastre real que espera els habitants de la zona, i és que la glacera podria desaparèixer en menys d'un any. El año 98 habíamos estimado que el glaciar iba a durar unos 15 años más. Sin embargo, ahora vemos que el glaciar prácticamente ha desaparecido y esto se debe además a un efecto que denominamos el efecto de borde. El glaciar no tiene más de 3 metros. Y por este efecto de borde, este glaciar podría desaparecer en transcurso de este año y el siguiente. Les glaceres són les torres d'abastiment d'aigua del món. El 75% de l'aigua potable mundial prové del gel en desglaç. Les muntanyes de Cha a Caltaya produeixen el 60% de l'aigua de consum de més d'1 milió de residents de La Paz. Si els gels es fonen per sempre, els resultats poden ser catastròfics. Se encuentra comprometida la seguridad alimentaria, ya que estas aguas son utilizadas para actividades agrícolas y de riego. L'aigua és una font de vida i de riquesa, però és un recurs en perill d'extinció. Igual que aquesta gent de les muntanyes de Bolívia, moltes persones arreu del món pateixen restriccions d'aigua, mentre que d'altres la malgasten.